You could mess up my life in a pose. Have me divorced by the time of the chorus. And there's no need to change any sentence when you always decide where I go next. Many nights you would hide from the audience when they were not in tune with your progress. In the end, you're a fool like the journalist who turns what you sing into business. You could use to be more like a hero, a darker shade of damage distortion, wearing death like a cape or a costume. Cut your ties and leave town when you want to. Killing time till I pass through the chamber. For the room you keep my replacement. Al setembre del 2009 va néixer el Respira, un programa de divulgació de la psicologia amb vocació de servei públic. Tres anys i mig després, l'aventura acaba. Estem a punt de gravar el darrer capítol. L'equip del programa hem acordat concloure fent un reconeixement als testimonis. Persones generoses i valentes que s'han mostrat públicament i que han esdevingut els autèntics protagonistes dels 153 capítols. 10 testimonis ens acompanyaran al plató en representació dels gairebé 400 que han respirat davant les càmeres i els espectadors. El dia de la gravació el recordo com reina per un dia. Uau! Vull dir, em veu fer passar un dia meravellós. Recordo el Bruno perseguint-me amb la seva càmera, doncs això, de veritat, és a dir, m'he sentit com la Pretty Woman que va pel carrer, vull dir, exactament igual, no? Jo també, una de les coses que vaig decidir era que tenia que ser jo, en tot moment. Que si no era políticament correcte m'era igual, no? Però que sí, que volia transmetre el que jo sentia, no? Com a dona, no? Perquè en aquests moments volem parella com la que vull, doncs què passava? Que encara no la tenia, no? I vaig pensar que era una forma divertida, diferent, de poder-ho fer. De més de sentar-me davant d'una terapeuta, sentar-me davant d'una càmera. I jo penso que també estic contenta perquè el missatge no tan sols em va servir per mi, sinó crec que també va servir per més d'una dona, no? Llavors, per mi això ja és prou gratificant. Encara no he trobat l'home que somio. El que sí que és cert, que jo diria que estic més a prop de trobar-lo, de tenir-lo. I ara, doncs, bueno, doncs, no sé si sortirà alguna cosa més, però estoy en ello. I tinc moltes ganes de realment compartir aquesta felicitat. I got sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I got the month of May. Participar en este programa, en el Respira, representó algo muy importante, porque creo que por primera vez se me hacía como una entrevista donde se hablaba de la maternidad subrogada de una forma, no sé, natural. Y esa entrevista, en cierto modo, creo que acercaba a la gente a que un hombre, por sí solo, también puede ser padre, tan buen padre como lo podría ser una mujer, ¿no? El hecho de que parte de la entrevista se rodara
dentro de lo que era mi espacio privado, pues me causaba un poco de respeto, porque eso es algo que forma parte de mi intimidad, ¿no? Mío y de mi hija. Pero supisteis conectar, supisteis hacerlo, segurísimo, de una forma muy especial. Y lo que en general me comentaron es que parecía muy cercano, ¿no? Sigo soltero, no tengo ninguna relación estable en estos momentos y no quiero decir que mi hija cubre todas las necesidades, porque no es comparable, ¿no? Pero sí es verdad que tengo unas responsabilidades que antes de tenerla yo jamás me hubiera imaginado. Venga, vamos, cuidado, no te hagas pupa. Parlar del tema de la menopausa no és una cosa plena de glamour, no? I la meva vida està plena de glamour, aleshores parlar de la menopausa no és el dels temes que més... I sí que m'adono compte que segons com a la gent li costa una mica, no? De dir, ah, clar, llavors resulta que ha sortit a la tele i a sobre has dit això... I és com, però tu vols dir que està ben fet això que estàs fent, no? Això és cert, eh? O sigui que... Però... M'és igual. Evidentment que és terapèutic, evidentment que, o sigui, t'ajuda a anar tu per treure-t'ho de sobre i els altres i per compartir. I per, mira, a mi també em passa, a mi em passa això, a jo, doncs mira, doncs jo menjaria això, jo faria allò. Compartir, no? La vida què és? Pues això sempre està molt bé, quan pots obrir-te, quan pots parlar, perquè aleshores potser les pors que pots arribar a tenir tot, es dissipen perquè parles i, oh, tu no sé què, en aquest sentit sempre és bo. Se'n parla més amb més naturalitat, encara que suposo que estem lluny de que sigui un elogi, no? Que també podria ser, no? Podries anar dient, oh, tinc una menopausa, vol dir que sóc una dona madura, que ha viscut la vida, que m'espeja... No, no, encara aquí no estem, però potser que hi ha més dones que ho poden dir sense amagar... Ho poden dir, que no s'han d'amagar, que hi és molt, no? I sí que totes les... Tot el que es fa en aquest sentit sempre és, no?, una miqueta, una miqueta, una miqueta per moltes dones, sobretot. El que jo deia, i vaig explicar, que no me n'avergonyia d'haver tingut una depressió, allò va ser la ratificació de que no me n'avergonyia. Era una situació bueno, que hi ha moltes persones que la passen i que per què tinc que avergonyir-me, no? Soc jo, la gent m'estima per lo que sóc, no per lo que em passa. Va ser, de veritat, va ser molt, molt, molt important aquell programa, perquè em va fer veure que havia assolit un repte important, perquè sortir i explicar les teves coses ho fas públic quan saps que hi ha gent que ni ho sap, ni ho ha detectat. Em van trucar dues persones, un d'ells un amic de molts anys, que m'havia vist i que em trucava per felicitar-me, que havia tingut un valor increïble i que estava orgullós de mi, cosa que em va sobtar perquè mai a la vida m'havia dit que estava orgullós de mi, no? Per un fet així. Allò em va donar un grau molt gran de satisfacció. I, bueno, no sé si se'm nota, però estic... No sé si he pogut expressar tot el que volia expressar, però em sento molt contenta, primer, de que se m'hagi demanat que vingués al programa en aquest fi d'etapa de Respira, contentíssima, i sobretot perquè m'he adonat que vaig causar a les persones que estaven amb mi sensacions tan grans com les que vaig sentir al costat d'elles.
dada mi profesión de pedagogo en un medio penitenciario, había un interno que me habló de que existía este programa. A mí me hacía cierta gracia porque yo ya sabía que de alguna manera ya me habían llamado para poder participar. Entonces, a veces lo hemos comentado. ¿Y qué es lo que le hace que a este muchacho realmente le interese? A veces tenemos la sensación, o yo prácticamente tenía la sensación de que, bueno, ciertas cosas personales no se tenían por qué decir. Creo que es hasta bueno para uno mismo y para los demás, porque en realidad sí que nos parecemos muchos todos, pero el hecho de poder poner en primera persona nuestras experiencias haces un hincapié mayor y creo que se ayuda más, que se da más veracidad a tu vida. Una de las cosas de la PNL es eso, ¿no? Que si algo no te funciona, pues lo cambias. Si algo haces bien, a ver si lo puedes mejorar. L'altre gran pilar del Respira han estat els experts de cada setmana. Tots ells ens han ajudat a entendre el gran potencial intern que tenim els humans per tirar endavant en situacions difícils. Els darrers dos anys, Begoña Odriozola ha estat la psicòloga de capçalera del Respira, la veu del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. L'hem convocada al plató per conversar sobre aquesta experiència. Begoña, després de dos anys d'experiència en el Respira, diries que la divulgació de la psicologia i la televisió formen una estranya parella? Home, són una gran parella si estan ben avingudes, i això no passa sempre. Jo crec que sí, perquè dona l'oportunitat de conèixer, de comprendre, de reflexionar entorn de situacions que ens ocupen i ens preocupen a les persones. I clar, no és una teràpia, però sí que dona l'oportunitat a moltes persones d'identificar-se i de dir, ostres, això em passa a mi, potser sí que tinc un problema, de veure com altres persones, a través dels testimonis, se n'han sortit, de sentir que un no és l'únic que està patint el que li passa. Tens miralls. I, justament. I també, doncs, informació, saber on demanar inspiració i ajut. Escolta, en aquests dos anys ens has ajudat a trobar alguns testimonis, perquè no és fàcil trobar persones que vulguin compartir públicament experiències difícils, dures. Com pot ajudar una persona a mostrar-se, a obrir-se, ser tan generosa? Jo crec que els ha ajudat, una, perquè són uns testimonis especials, és a dir, no són persones que volen figurar, sortir per quedar bé, per sentir-se superiors, en absolut, no? Justament, tots tenien en comú que volien donar testimoni, compartir una experiència que per ells havia estat dura i, sobretot, explicar com se n'havien sortit, què els havia ajudat. No? I, en certa mesura, ens han obert el cor i ens han parlat de coses molt íntimes. I fer-ho en públic és especialment útil, dona una força especial. Recordo el cas de l'Anabel, que justament va tindre que fer un dol tan llarg i complicat després de perdre tota la seva família, que en el programa després ens deia que això l'havia ajudat a tancar el cercle, com que a partir d'aquell moment veia que ja el dol havia passat, no? O el cas de la Neus i el Carles, en el programa Volem ser pares, tenien dificultats en aquest sentit i van justament utilitzar el programa per sortir de l'armari, com deien ells, per explicar-ho a tota la seva família, als amics, així en públic. I saps que acaben de ser pares? Què em dius? M'encanta, ostres, perfecte, perquè a més just deien que això els havia alliberat molt. Doncs mira, ens hem de felicitar.
Begoña, al setembre del 2009 vam començar aquesta aventura del Respira. Tu fa dos anys que t'hi vas pujar en aquest vaixell. Jo et volia donar les gràcies per aquesta companyia que ens has fet i per tot el que ens has aportat. Us ho agraeixo a tots vosaltres també, però sobretot als testimonis, no? Perquè crec que ells ens han estat una gran font d'inspiració per tots nosaltres, per mi especialment, i és a ells a qui hem d'agrair aquesta gran generositat que han tingut. So long, my honey, goodbye, my name. La meva intenció era fer una denúncia pública de la descoordinació policial i que això se sapigués, tota la problemàtica que van tenir amb la desaparició del meu fill. I per desgràcia és que serà el mateix, perquè el cas del Cristian no sabré mai què va passar i això ens té marcat ja de per vida. Vull dir que en aquest sentit és difícil canviar el nostre sentiment. Vols que et digui la veritat? El primer que vaig veure, grossa. És el primer que vols que et digui. Després, molt bé, la gent va reconèixer, clar, va avisar a tothom, a la família, i bueno, els hi va agradar molt, els hi va agradar molt el programa i com ens havíem expressat i com ens ho havíem explicat, no? Jo vaig aprendre a reconèixer-me una mica més, a dir, ostres, fins aquí pots arribar? Jo pensava que seria incapaç de poder parlar davant d'una càmera i expressar-me i dir tot el que sentia. És que és difícil, eh? T'ajuda moltíssim, perquè alliberes molts dimonis que portes dintre. I en aquell moment, poder expressar-los i poder que tothom sàpiga el que estàs sentint i el malament que ho estàs passant, t'ajuda, i tant que t'ajuda. La diferencia del Juanma que participó en aquel programa y el Juanma que tenés aquí adelante ahora es que tiene una pareja que le entiende y a la que le entiende. Y sin tener que hacer ningún tipo de concesión. Si de verdad existen las medias naranjas, pues los dos hacen una naranja entera. Yo en un momento del programa dije que me adaptaba a cualquier situación. Y una de mis amigas dijo, no, Juanma, es que esto no, tienes que ser tú, tienes que querer tú también cosas. No tienes que adaptarte siempre a lo que quiera la otra persona, como diciendo por estar con ella. Y la verdad es que a partir de entonces, muchas veces dije, no, hay cosas que yo quiero hacer y ya está, y no quiero ceder en esto y no me acerco. También quiero que la otra persona se acerque. Ya llevaba un tiempo abriéndome a mucho más de lo que yo era antes y esto era un paso más. Y un paso muy importante, porque era expresar mis sentimientos, lo que yo pensaba, no solo a gente muy allegada, muy querida, hacerlo a quien quisiera escucharlo viendo el programa. Jo tinc un blog i en el blog m'hi vaig trobar un bon dia un comentari
que de fet pretenia insultar el meu marit i deia com és que t'has casat amb aquest cardo, no? I em va fer molta gràcia que vosaltres us haguéssiu fet com receptors d'allò i que em proposéssiu de parlar-ne i de fet m'ho vaig passar molt bé fent-ho, no? Per mi ha estat també ocasió de pensar-hi jo mateixa una mica més, també de contrastar-ho amb la gent que m'envolta, no? Perquè això a la gent li es va quedar parada, però tu, lletja, i per què has triat això, anar a la televisió a parlar d'això? Una de les conclusions d'haver estat al programa, i potser és conclusió també del que m'ha fet pensar a mi mateixa el programa, no? Que si jo miro el mirall, quedo així perplexa, però quan jo miro la cara de l'altra gent que em mira a mi, jo hi veig una expressió sempre positiva, no? Bueno, jo penso que això pot haver fet bé a la gent que se sent molt insegura o que voldria tenir un físic que no és el que té. I després també, ja que parlàvem de lletjos i guapures, doncs quan ho vaig veure per la televisió vaig pensar, doncs mira, no està tan malament, no? O sigui que em va fer pujar l'autoestima, que mai no està de més. Nunca había hablado en televisión de bueno, lo que era mi trabajo, el trabajar en una funeraria, y realmente pues me llamó bastante la atención cómo poder darme un enfoque que fuera lo más justo posible. Bueno, al día siguiente fue espectacular. Te hemos visto, qué bien ha salido. Vamos, fue un poquito... Me chocó que tanta gente, por el comentario que hice a dos personas, se viera tanto. Vamos, ese día respira, vamos, fue espectacular. Lo que más gracia me hizo, entre comillas, fue cuando vuestro cámara, Bruno, tuvo que entrar a la sala de tanatopraxia. Claro, yo lo entiendo, para él fue un momento muy delicado porque, claro, la funeraria estaba trabajando en ese momento. Había difuntos que estaban entrando, había difuntos que se estaban arreglando y él me pidió, por favor, que solamente hubiera uno. Y bueno, sé que lo pasó un poquito mal en el momento de entrar. Y al final, pues los paseos por el jardín. Una, otra, otra. Y al final ya está divertido, por lo que me comentaba. Otra vez, por favor. Pues bueno, pues la haremos otra vez. Estuvo bastante bien y divertido. ¿Qui soy yo? Uy, ¿qui sóc jo? Un papi xulo. Ah, sí? I tu? Un petardo. Petardo. El meu fill és una persona que té molts encants, que és molt intel·ligent, és molt tendre, és un seductor, és molt carinyós amb mi, té un gran potencial que sempre el va desenvolupant com qualsevol fill. Jo no veig un nano amb autisme. Jo veig el meu fill i em sento tan orgullós d'ell. He après tant, m'ha canviat la vida tant, per bé. Quin partit vols jugar? Futbol. I amb quin equip? Madrid. No, tio, ets un punyetero, m'ha sortit del Madrid, Sí. Barça, Barça, Barça. Només Madrid. Ho vam veure per internet. I ens vam preparar els dos allà, ho vaig veure. Sobretot em va sorprendre com el meu fill es va quedar tot el programa. Va estar veient tot el programa, seguint-lo, reconeixent a les persones, perquè hi havia més persones que ell coneixia. I jo el vaig trobar molt tendre, el meu fill. I la relació entre ell i jo, el veure'ns a la pantalla, la relació real que teníem ell i jo, em va sorprendre. Perquè jo la porto molt natural, no, d'allò, i a veure allà... I després la gent que ho va estar veient, els amics, la família, i els hi va passar com a mi, que ens vam posar a plorar. I no sé, vull dir, aquest programa va ser un punt d'inflexió. I realment em va ajudar molt el programa.
a veure'm i a sentir-me ben orgullós de la vida que tenim, el meu fill i jo. Quin regal acabar aquesta aventura televisiva amb les paraules de Txema Pérez. Vam començar en un plató del Poblenou barceloní i acabem també en un plató. El cercle es tanca. Durant uns mesos, una tria de capítols anteriors continuaran a la graella de BTV. L'equip del programa, quan recordem aquest viatge, farem tres respiracions i tres inspiracions profundes. I seguirem respirant.